No és com aquell que fa una obra física. La vida es viu i ni te'n dones compte com passa. Una vida no és una cosa determinada, un forat que has de fer. La vida es viu ens volguer-ho, que no vulguis. Determinades no. No en sé cap. Voldria que me'n diguessin una. Si m'ha de quedar per mi, també els hi ha de quedar amb ells. Que no sóc diferent ni dels altres. O això voldria saber jo d'ells. A veure si venim aquí, en aquesta vida, a fer una cosa determinada. Clar, ha de ser així. Perquè si em pregunten a què em queda per fer, és que ja ho tinc tot apuntat. Ja ho tinc tot apuntat i no hi ha res apuntat. A la vida no s'apunta res. El que es queda a la memòria i prou. La intel·ligència, el que s'alimenta la intel·ligència i prou. Venim aquí amb gana i prou.